Muchos, demasiados. No hay barcos de rescate, no hay gente preparada. Y entonces la decisión más difícil de nuestra vida. Toca elegir a quién salvas y a quién no salvarás jamás. Priorizamos a los niños y a las niñas, pero perdemos a muchos y a sus madres. Llevamos horas en el agua. Nico acaba de salvar a una niña y la ha llevado hasta el barco de los guardacostas griegos. Vuelve a lanzarse, me mira, no puedo más, me dice, y lo oigo en su mirada. No podemos más, y aún hay muchas personas en el agua. Bueno, disculpeu-vos, un vídeo resum no és balastral, però bueno, sí també l'hem vist i surten dades que són interessants també. Allà, o el que se troba l'astral quan arriba allà, són un d'aquests que deia que són wooden boats, barcos de llenya, els quals aquest és un que està com entremig dels dos que m'ho explicava, però està molt bé per la situació. Un altre tipus de barca, que són les barques de goma. You are just in the house like prisoners. Nothing, can't go out at any time. You are just indoor there. Sexual harassment by those Libyans. Arribar a Sant Estalvis, a la costa italiana, o si
més no un vaixell dels de salvament a més de 15.000 persones. Tot això ha sigut gràcies a la col·laboració del poble, perquè hem de dir que nosaltres funcionem únicament i exclusivament amb donatius, i d'aquests donatius el 96-97% és de la societat civil del poble i l'altre 4 o 3% seria d'ajuntaments i fons català de cooperació i algun ajut així que hem anat rebent. Però podem dir que sense la vostra col·laboració aquesta tasca no seria possible i hem d'estar ben orgullosos que un poble com és Catalunya o Espanya doncs estem conscienciats i som solidaris i fem tot el que podem per sumar i per ajudar en aquesta greu crisi humanitària que podem dir que és la crisi més greu des de la Segona Guerra Mundial. Poc més.